Ahir dilluns, amb la tornada a l'escola, els alumnes del Col·legi Sant Salvador de Cercs van estrenar els nous dispositius digitals Chromebooks. Es tracta d'aparells a cavall d'una tauleta i un ordinador portàtil amb programari i aplicacions específiques pròpies. El centre ja disposava d'una desena d'aparells d'aquest tipus, als quals se'ls han de sumar els 10 nous dispositius lliurats per l'Ajuntament ahir. Els nous aparells els ha comprat l'Ajuntament de Cercs, a diferència dels anteriors, els quals s'havien pagat a tres bandes entre l'Ajuntament, l'escola i l'Associació de Famílies. Amb els 20 Chromebooks, el centre disposa de material perquè cada alumne de cicle superior, els quals treballen més l'entorn digital que la resta de cursos, disposi del seu propi dispositiu digital. La compra d'aquests nous aparells és un salt endavant en la digitalització de l'escola de Cercs, alhora que garanteix l'equitat en l'accés a les noves tecnologies de tot l'alumnat del centre.